Sant Pau és un centre terciari de referència que forma part del sistema sanitari públic català. L'hospital ofereix un conjunt de serveis altament especialitzats amb un elevat requeriment tecnològic. Els professionals de Sant Pau posen a l'abast de la comunitat els seus coneixements i experiència amb rigor i responsabilitat, amb col·laboració i coordinació entre ells per aconseguir els millors resultats. És prioritari per l'hospital actuar amb la màxima qualitat assistencial en tot el procés d'atenció al pacient, oferint en tot moment les prestacions més adequades en funció de cada cas. Sant Pau enfoca la seva activitat assistencial cap al pacient i és un referent en la prestació dels seus serveis mitjançant un model organitzatiu innovador centrat en les persones, en el que el treball en equip i la participació dels professionals són el punt clau en l'atenció dels usuaris. Vol exercir un lideratge professional i institucional abordant els problemes de salut de la població amb un projecte basat en la gestió clínica, on la qualitat i la seguretat siguin els pilars de la pràctica assistencial. Cada vegada més, el pacient és una part essencial en els processos de salut i desitja ser informat, i alhora participar en les diferents opcions terapèutiques. Les decisions compartides són una realitat en un canvi de model organitzatiu que s'obre a l'apoderament dels pacients i l'adaptació dels professionals. El treball en equip ha esdevingut una peça fonamental en el seu funcionament. La interrelació entre els professionals millora la qualitat de l'activitat. La gestió del coneixement i la presa de decisions basades en la informació és un dels fonaments del seu model de gestió que inclou la valoració de resultats com a pràctica habitual per millorar en termes de qualitat i eficiència. Sant Pau ofereix tecnologia d'avantguarda i professionals altament qualificats que enfoquen la seva activitat assistencial cap a un tracte integral de la persona. Per tal d'oferir un tractament global, impulsa projectes que completen i donen suport a l'assistència tradicional. L'hospital té un compromís amb els ciutadans i els professionals, sent sensible a les necessitats de l'entorn. La seva actuació se centra principalment a Barcelona i s'estén per tota Catalunya, a més de tenir una notable incidència a la resta de l'Estat i una important projecció internacional.